Una altra qüestió polèmica que afecta el govern espanyol és l'homenatge que va retre la delegada de l'Estat a Catalunya. María de los Llanos de Luna va condecorar una associació de veterans de la División Azul, que recordem va combatre al costat dels soldats nazis. Tots els partits catalans, excepte PP i Ciutadans, n'han demanat la destitució. El govern també. Posar de manifest un altre cop potser el necessari relleu d'una persona que està en una administració, al nostre entendre, totalment innecessària. En un moment de racionalització el que caldria seria posar en evidència aquelles administracions que o no tenen feina o no tenen sentit a Catalunya. Doncs anem un altre cop cap a la Moncloa. Josep Capella, el govern espanyol pensa prendre alguna decisió respecte de los Llanos de Luna? No, no té previst, no té intenció l'executiu de cessar la delegada del govern a Catalunya. No hi ha hagut oportunitat de que s'expressés públicament la vicepresidenta a la conferència de premsa, però sí que fonts de la Moncloa, ella mateixa i els seus col·laboradors, expliquen que n'hi ha prou amb les explicacions que va donar la nota de la Guàrdia Civil ahir, on explicava el context de l'acte en què es va realitzar, i també argumenten que governs socialistes com el de Rodríguez Zapatero el 2004, el ministre aleshores de Defensa, José Bono, va convidar la División Azul, alguns dels seus representants, a una desfilada militar de la celebració del Dia de les Forces Armades. Per tant, aquesta és la resposta del govern espanyol a aquesta petició de cessament unànime que hi ha, no unànime, sinó majoritària que hi ha a Catalunya. Gràcies, Josep. Doncs sobre aquesta polèmica, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, que és allà on es va fer l'acte, ha volgut deixar clar que era un homenatge en el 169è aniversari de la Guàrdia Civil, com el que se celebra cada any a la Comandància Catalana. L'alcalde de la localitat diu que no van tenir en cap moment el detall de com es desenvoluparia l'acte i que, per tant, no sabien que es condecoraria als aliats de l'exèrcit nazi. Enric Llorca diu que se'n va adonar quan ja era massa tard. Hi havien de l'ordre de 30 entitats diferents. Uns eren huérfanos de la Guàrdia Civil, uns altres eren gent que havia estat en unitats de muntanya de la Guàrdia Civil i que estaven jubilats, un altre en CIDIFNI. Vull dir que eren moltes associacions les que estaven presents, ja dic, de l'ordre potser d'unes 30 associacions. Nosaltres en cap moment vam ser conscients de que la División Azul estigués present.